Bé, deixeu-me presentar el conferenciant. El professor Manel Luque va estudiar la llicenciatura de dret aquí amb nosaltres, a l'Autònoma. De fet, va ser professor, ara m'explicava, durant uns quants anys també de la Facultat de Dret. Va iniciar la seva tesi, però la va acabar a la Pompeu Fabra amb el professor que l'estava dirigint en aquell moment. En aquests moments és catedràtic, bueno, des de fa anys, és catedràtic del Departament de Dret de la Universitat Pompeu Fabra i concretament del Dret de Treball i Seguretat Social. És responsable de l'assignatura Legislació i Seguretat i Salut, on imparteix tota la perspectiva jurídica dins del màster universitari Seguretat i Salut en el Treball, Prevenció de Riscos Laborals. Per tant, un expert en la matèria que avui ens impartirà. Per altra banda, és conseller acadèmic del Despatx d'Advocats Quatre Cases, coeditor de la revista jurídica IUS Labor. IUS Labor, gràcies. Revista que està indexada i està en Open Access. I és autor de més de 200 publicacions i en l'àmbit de la prevenció en té més d'una cinquantena, que tant són monografies, capítols de llibres, articles, etc. És a dir, com us deia, un expert en riscos laborals. Avui el professor ens impartirà, com us deia, la conferència de Seguretat i Salut Laboral, arrelament innegociable. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, agrair al gerent i a la vicerectora que m'hagin convidat. Jo molt, volia fer-ho des d'allà, però millor que ho faci des d'aquí. I volia agrair especialment que, bueno, tota la feina feta perquè jo sigui aquí, especialment pel Jordi Pasqual. Tenir un luxe a casa perquè respira i transpira prevenció. No sé quantes hores hem parlat durant aquests darrers dies per poder no fer una conferència en abstracte, sinó en funció del que és l'Autònoma, i certament ha estat un plaer, Jordi, poder treballar amb tu. A veure, jo torno a casa. Al final, com us deia la vicerectora, jo vaig estudiar aquí la carrera 87-92, vaig acabar al maig perquè era l'Olimpiada, no feu masses números tampoc, ara mateix, i vaig començar a fer la tesi doctoral aquí, profe, del 92 al 95. Ja ho sento pels primers anys d'alumnes, perquè vaig acabar al maig i el setembre estava donant classe a quart de dret a 150 alumnes sobre una matèria que coneixia molt poc aleshores, no? Però bueno, ningú m'ha demandat fins ara, per tant suposo que més o menys ha sortit bé, no? Tornar a casa sempre està bé i abans li deia a Jordi, no? Jo sóc de Barcelona i tenint l'oportunitat d'estudiar a la UB vaig decidir venir a la UAB perquè volia viure en un campus, no? I l'únic campus que tenim a Barcelona és el de la UAB, no? La resta són universitats, però com a la figura de campus a nivell d'Amèrica, sempre he pensat que l'única que tenim és aquesta, no? Per tant, felicitats per mantenir-la, feia molt que no venia i realment és molt més gran de fa anys. Bueno, són 10 grans titulars que vull que avui tractem per després tenir temps pel debat. I el primer és el que jo sempre començo, és intentar trencar una sèrie de llegendes que hi ha en matèria de prevenció i riscos laborals. Jo porto moltes conferències, cada vegada més conferències, no en abstracte, sinó intento acceptar aquelles que em permeten conèixer l'institució on parlo i encara he d'anar per les primeres lletres de l'abecedari i aclarir-les en el primer moment, no? Que és el que tractaré de fer. Després el que deia el gerent, no? Integració versus segregació. Jo estic com a conseller acadèmic a Quatre Cases, per tant el que veig moltes vegades com a catedràtic són grans empreses, i les grans empreses encara ara, avui en dia, i aquesta és una gran empresa al final, una molt gran empresa, la prevenció està segregada, no? Segregada, què vol dir segregar? Ja ho veurem, no? Però segregar vol dir que hi ha masses dificultats d'entendre que cadascú de nosaltres és un prevencionista, o sigui, que no ens hem de fer mal a nosaltres ni fer a altres, no? Mal, no? I per tant aquesta perspectiva segurament de percepció ens costa més que altres països, no? Després el que faré serà de manera molt breu donar algunes dades de sinistralitat en general, tal i com jo les veig i aquí de la UAB, perquè la meva percepció sempre és que al final la prevenció té un parell d'indicatius que si els tenim en compte solventarem moltes coses. Moltes vegades no s'ha de reenfocar massa el que estem fent.
És a dir, no s'han de canviar masses coses. Jo, si escolto una persona que arriba a una institució i vol canviar-ho tot, malament, no? És a dir, es tracta de reenfocar. I moltes vegades, per reenfocar la mirada respecte a l'aprensió, en dos o tres punts de vista o perspectives que algú ens ajudi a veure, farem un gran salt, no? En aquest sentit, l'especialitat preventiva, jo explicaré molt per sobre les especialitats que hi ha en prevenció de riscos laborals, però al laboratori són més importants unes que no a l'administració. És a dir, no podem mirar tot de la mateixa manera, sinó també des del punt de vista de prevenció de riscos laborals, més enllà dels riscos psicosocials, que són en qualsevol àmbit on hi ha persones i anys juntes, i en temes psicosocials sempre, no? Més enllà d'aquest tema, les altres especialitats, jo crec que hem d'intentar posar una mica de llum, no? Punt 5 dels 10, per mi, i aquesta és la meva posició des de fa 30 anys que em dedico a tema de seguretat i salut laboral i molts anys que estic en l'àmbit de fer formació dintre les empreses i empreses perilloses, el responsable de l'àmbit és fonamental. El món empresarial és el responsable d'equip, el mànager, el càrrec mig o intermig, aquí el nom, diguem-ne, que li doneu és responsable de l'àmbit, però la pensió passa per ell o per ella, de manera molt important. Quan una institució, els riscos estan ben avaluats, hi ha bona planificació, al final es tracta de que està avaluat i planificat, es porti a terme. I això és una feina de les persones que, de cada persona individual, però sobretot o molt especialment de manera prevalent dels responsables de l'àmbit, no? Sisè, cada vegada més, i més des d'ahir que tenim una norma nova a Espanya sobre la transposició directiva whistleblowing, cada vegada més serà important en matèria de prevenció el que diem canals d'informació. Fins ara es deien canals de denúncia, ara ja no és denúncia, ja no és denunciat, sinó canals d'informació, persona que informa, no? Els canals d'informació que en matèria de prevenció de riscos laborals, i no només en tema psicosocial o d'assetjament psicològic o sexual, els canals d'informació, els canals per informar que hi ha un incident o que pot haver un incident, són cada vegada més importants. De fet, institucions com aquestes en algun moment hauran de tenir el responsable dels canals d'informació, els responsables del sistema d'informació que aplega els diferents canals d'informació que hi ha dintre, per temes de prevenció i per qualsevol tema. Des d'ahir tenim una norma que si resulta que algú pensa que hi ha algú d'aquesta institució cometent un delicte fiscal a la seva vida privada, hi ha un canal de denúncia a l'empresa perquè pugui vehicular aquest tema. És a dir, tenim un cacao en aquest moment bastant important, però és una transposició de directiva comunitària. Vull dir que gran part del que diré jo aquí, si aneu a un altre país, és igual. No és que Espanya o la normativa espanyola o el que explicava Luque sobre què passa. No, és que de zero res a 10 totalment ens assemblem en matèria de prevenció de riscos laborals un 8. Perquè la immensa majoria de les normes que nosaltres tenim són transposicions de normes europees, no? Warning en test, dieu alguns. Què és test? Bueno, pues test, no hi ha cap empresa sense test, no hi ha cap universitat sense test. Test és una persona que està d'alta, que té una alta, però condicionada, restringida. És a dir, que hem de tenir unes condicions o lloc de treball adaptat. Aquest és un tema molt important. El test, si hi ha una perspectiva de prevenció important, amb el test hem de tenir-la una mica més. Warning amb el CAE, que és quan tenim treballadors. El test, qualsevol responsable de l'àmbit, qualsevol té un test a casa, segur. El tema de CAE és quan tenim un àmbit d'actuació, que tenim diversos treballadors d'empreses diferents, voltant per allà. Aquells responsables d'àmbit que tingueu tema CAE, doncs el tema CAE actualment té una normativa molt complicada a Espanya i una sinistralitat també molt important. Al punt 9 parlarem de responsabilitat. Clar, jo soc jurista, no? I moltes vegades em criden per dir no, parla de responsabilitats primer. Si hem de fer prevenció en funció de les sancions, malament. Molt malament. Però si l'hem de fer, jo diré en aquell moment
que no hi ha cap país al nostre entorn que tingui unes sancions més importants davant un incompliment. Això és una realitat en estudis comparats, però no podem intentar fer, diguem, una formació, no, com aquesta, una formació, un acte de sensibilització com aquest, en funció, donar més o menys importància en funció dels radars que tenim. És a dir, hem de conduir bé, fa la ronda del mig, hem de conduir bé, és a dir, no sé si hi ha radars o no. En un país que tenim el Waze, t'avisen el cotxe si hi ha radars o no. Bueno, és com si tinguéssim a l'empresa un detector d'inspectors de treball. No, que viene, no sé. Ah, prohibiries els detectors de radars? No sé, jo no dic res. Dic que en matèria de prevenció de riscos laborals no podem establir un nivell d'entitat d'importància de la prevenció en funció de responsabilitats. Però si volem fer, que sapiguem que estem en un país top, de resposta violenta davant incompliments, ¿vale? Més que la resta. I acabaré amb perspectiva de gènere. Jo crec que és un tema ja no per vosaltres, sinó per tots. No pot ser que tothom o tots els que ens dediquem a la pensió compartim que hi ha la meitat de la població activa, en aquesta casa més de la meitat de la població activa, que la prevenció de riscos laborals passa directament de les diferències. Tenim tots, els homes i dones som diferents, però tenim els mateixos drets. Pues, bueno, la part és que l'avaluació de riscos laborals que es fa des del punt de vista de gènere estem en nivell 1 ara mateix al nostre país. Anem, 10 punts, per tant, he fet el tràiler de la peli i ara anem de manera... Si estigués aquí l'Alberto Pastor, que és per culpa de que jo estigui aquí, dirà, oh, que pesado que eres, tío, empieza a hablar ya de los temas. Bueno, vamos allá. Segona volta i darrere sobre cada tema. ¿Vale? Les llegendes. Si no hi ha un accident de treball, no hi ha responsabilitats. Això és mentida. Tècnicament és mentida. És a dir, si no hi ha un accident de treball, pot haver-hi a Espanya, a Itàlia, a França, responsabilitat penal. És a dir, no hem de vehicular. Hi ha moltes empreses, molts àmbits que diuen no, no passa res perquè aquí mai passa res des del punt de vista de sinistralitat. És igual. És igual. Si objectivament es pot identificar una situació de risc, sense que passi res, pot haver-hi sancions penals i administratives. És a dir, és un error tècnic a tota la Unió Europea que no hi ha responsabilitats si no hi ha accidents. Això és tècnicament mentida. Hi ha incompliments que poden tenir una pena de prisió de fins a 3 anys per posar en perill greu a les persones treballadores, sense que passi res. Això és, bueno, avui estem en l'any 2023, ho tenim clar des de l'any 95 i és una sorpresa, no? El fet de que els prevencionistes o els que ens dediquem a prevenció anem a alguna empresa, a alguna institució i, ostres, què fa aquí el Luque si aquí mai passa res? Bueno, aquí mai passa res, però encara no, el dia que passi, no, encara que no passi res, si hi ha una inspecció, objectivament, o hi ha una denúncia, amb això ja podem tenir responsabilitats penals i administratives. No? Com és un error tècnic dir que si hi ha un accident hi ha responsabilitat? Això és mentida. O sigui, si hi ha un accident de treball i nosaltres provem que s'han fet les mesures preventives raonables, hi haurà l'accident, aquesta persona estarà coberta des del punt de vista de seguretat social, però no hi haurà cap responsabilitat de l'empresa. És a dir, si nosaltres provem que hi ha un tallafocs important per fer prevenció, que hem fet prevenció de riscos laborals, bones avaluacions, bona planificació, bona informació, bona formació, bona vigilància, sancions a aquell que no compleix. Si tenim tot emmarcat, si hi ha un accident, hi haurà un accident, però no hi haurà cap responsabilitat. El millor incentiu que té la prevenció és precisament aquest, que si fem les coses bé, hi haurà accidents que malauradament no es podran evitar, però no implicant responsabilitat personal de ningú ni responsabilitat de l'entitat jurídica o de l'institució. Per tant, el que és còmode és dir, aquí no passa nada, o total, si hi ha accident, vull ser responsable. Pues no, això és mentida, absolutament i totalment mentida des del punt de vista tècnic. ¿Vale? Si algú no em creu, diu, no, dame un article legal que diga esto, pues ja li diré. ¿Vale? Aquí estic parlant de l'article 14 de llei de prevenció, però no citaré cap article. Segon tema, integració versus segregació.
La prevenció ha d'estar arrelada, i d'aquí el títol, en tots nosaltres. Cadascú és el seu prevencionista. Cadascú ha de conèixer els riscos de la seva feina, ha d'estar informat, format, i ha de conèixer aquests riscos. Per tant, i ha de complir amb les institucions que són en matèria preventiva. És a dir, que no és que la prevenció estigui segregada, de prevenció saben els prevencionistes, no, és que cadascú de nosaltres som prevencionistes de nosaltres mateixos. I sobretot des de dos punts de vista, des del punt de vista individual, jo com a persona intentaré no fer-me mal, però no fer-me mal en els riscos que té la meva feina, i des del punt de vista col·lectiu. Des del punt de vista col·lectiu, nosaltres la prevenció tradicionalment s'ha fet una aproximació individualitzada. Cadascú amb la seva feina que intenti no fer-se mal, però tenim una perspectiva. La més important és la col·lectiva. Les mesures preventives més importants no són els EPIs, equipos de protecció individual, sinó les mesures col·lectives són prioritàries. Això què vol dir? Que nosaltres quan treballem, quan prestem serveis, hem de tenir una mirada individual, però també col·lectiva, per col·laborar amb la institució que tenim, per si hi ha incidents o possibilitats d'incidents, que podem comunicar aquestes coses, la perspectiva individual i col·lectiva. La prevenció està molt individualitzada tradicionalment aquí, però ens falta la perspectiva col·lectiva sense ser un responsable d'àrea o d'àmbit. És a dir, estic parlant d'una persona que per la seva experiència veu que aquí, no? Jo no he anat aquí perquè per com sóc jo en cauria, i jo diria faria un incident ara, una observació preventiva, i ostres, s'hauria de tenir això una mica més ample, no? Diria, no? Perquè, o si no, no convido a persones nervioses com jo, una cosa o l'altra, ¿vale? Però seria, per la meva experiència, diria, ostres, ojo con ese escalón de ahí, ¿vale? Teniu aquí, bueno, dono també l'enhorabona a l'àrea de prevenció perquè la infografia que teniu és superxula, supervisual. Aquí, si tens una cita, clar, algú de vosaltres diria, i esto, on està? Bueno, algun, estan per aquí, no? Però, d'acord? Per tant, integració versus segregació. Dades sobre sinistralitat. Per la meva experiència, us podria dir que si entenem que la immensa majoria d'accidents de treball greus es donen en dues situacions. O bé en treballadors, en persones treballadores que porten poc temps en aquelles condicions o llocs de treball i, per tant, el problema és de formació, que no acaben de tenir la formació correcta preventiva sobre el seu lloc o condicions de treball, o bé, aquest és un punt molt important de sinistralitat, o bé, al contrari, és a dir, aquelles persones que porten molt temps en una feina i que saben més que ningú, i el problema no és de no conèixer les mesures preventives, sinó de no donar exacte compliment. Per tant, el problema no és de formar-los més, sinó de vigilar el compliment d'aquesta mesura. És a dir, al final jo tinc dos ulls, però la manera que jo hauria de mirar a una persona que treballa amb mi des del punt de vista preventiu no és la mateixa si aquesta persona porta poc temps, perquè aquí el risc és que no estigui ben formada, que si porta molt temps, que aquí he de mirar dient no, esto me lo cumples. Aquesta manera de fer que tens, no has de fer un curs de formació nou, sinó que ja saps perfectament que ja estàs cometent per una mala praxis, estàs en un escenari de risc. Per tant, els accidents responen a aquest. Sí. No hem de, és a dir, el que volia expressar, i ho he dit abans, ara és que la perspectiva de prevenció amb retocs mínims guanyem molt. Si estem d'acord, que igual no, en aquesta perspectiva, o el que jo estic explicant, en el nostre dia a dia, si modifiquem molt poques coses, donarem un salt molt important com a col·lectiu. ¿Vale? Dades sobre sinistralitat. Aquí, bueno, pas, no? La memòria, això, les dades que veieu per aquí són la darrera memòria, que és de l'any 2022. Una memòria, ahir li deia Jordi, no? Una memòria són 50 pàgines,
es llegeix superràpid, és molt clara. Jo és de les memòries d'aprensió més fàcils de llegir que he vist a la meva tota la meva vida professional dedicada a aprensió i riscos laborals. I no dic que sigui obligatori, però bueno, no sé, és una memòria molt ben feta, superclara, en gràfics i que us animaria a mirar. No? Per què? Perquè tipologia de sinistralitat, sobreesforços, caigudes, l'autònoma ja me'n recordo, l'autònoma molts, molts diferents nivells, ja, psicosocial, ping. Vosaltres com qualsevol empresa, i ja ho veureu, tema psicosocial. Fa dos anys no, ara sí, perquè cada vegada els canals d'informació estan, i després el tema, ja, laboratoris i esquits de productes. És a dir, al final, nosaltres ens podem obsessionar després d'aquesta conferència en tornar-nos bojos i veure que ara no tot ho feia malament i bé, ara Luque i de la Pompeo, que no es diu, no, no, no. Si és que són molt poques coses i centrades en el que teniu, que les dades us diuen que heu de mirar el rànquing d'alguna manera. No? Especialitats preventives. Des del punt de vista de prevenció de riscos laborals tenim higiene industrial, seguretat en el treball, ergonomia, psicosocial i la que està al mig, que és medicina del treball. Al final, clar que l'única que és transversal, o sobretot transversal, és psicosocial. Sempre que hi ha persones treballadores amb temps junts i que algú d'ells sigui una mica per sobre jeràrquicament de l'altre, pues sí, això és bueno, el roce hace el cariño i l'odio. Per tant, el tema psicosocial és transversal a qualsevol àmbit d'organització. Però les altres especialitats no, és a dir, la higiene industrial és molt de laboratori, és a dir, jo com a profe, riscos de higiene industrial, pues no en tinc. Per tant, focalitzem la mirada de l'especialitat preventiva, abans he dit, estem una mica enfocant, formació pels que tenen poca experiència, vigilància pels que tenen molta, però formació i vigilància en funció d'higiene industrial si estem en laboratori. Psicosocial, sobretot, si estem en un àmbit més administratiu. És a dir, la mirada ha de variar una mica en funció realment de les especialitats que tenim més importants a cada àmbit, a cada departament o a cada àrea de feina. Aquí. Vosaltres, bueno, exemples, si ja ho teniu. Si és que no, jo he fet ús del que teniu, no? Aixeca el nas del telèfon mòbil, fas tard a classe. Clar, vosaltres teniu una cosa que no tenen ni la UB ni la Pompeo, i és que teniu carreteres per dintre. Nosaltres, i que els d'aprensió han de mirar què fer, no? Clar, la UB no ha de mirar què passa en la Diagonal, no és seu. Però i els accidents d'itinere aquí no són menors, no? Però aquí ja teniu. Tot això és un tema de seguretat del treball. Tot això és higiene industrial. Jo fa anys em va dir l'IMIM, no? Em va dir, és a dir, la Pompeo, va dir, ostres, hi ha uno que parece que sabe de esto, no? I em van contractar, la gran Consol Serra, per intentar convèncer els dels laboratoris de l'IMIM que portessin ulleres i bata. I quan he vist el cartell l'altre dia, dic, ostres, tu, la imatge, no? És a dir, clar, si algú hi ha aquí del laboratori, com em va passar ja a l'IMIM, per tant no serà la primera vegada, em va dir, ei, cuidadito, Luque, que nosotros vamos con bata. I, bueno, pues, no sé què fa aquest cartell, no gasteu diners en cartells, si és així. Ni la Pompeu en fer aquella conferència. Riscos psicosocials, pues, bueno, és evident, és a dir, són persones, no són robots. Els robots igual no, bueno, no sé, però com a persones, doncs, bueno, és condició humana. Si estem junts, molt temps, 8 hores al dia, fòbies, fíbies, no som família, no som, jo amb la meva mare no li puc dir que canvio, no. Aleshores, bueno, riscos psicosocials. La Pompeu ha sortit als diaris la setmana passada, no? Bueno. Responsable de l'àmbit, punt cinquè. Bueno, en qualsevol empresa, també aquesta com a mega institució, el que deia, el responsable de l'àmbit, el responsable d'equip, el càrrec, és responsable de l'àmbit,
perquè les coses es facin bé, també en prevenció de riscos laborals. La meva experiència, ja ho dic aquí, és que quan jo vaig anar a fer aquesta sessió a Celsa, a Siemens, a Cementos Molins, és a dir, a empreses, però ells em diuen, jo, manager, he de... jo? És a dir, que tranquils els que esteu aquí si dieu el mateix, perquè jo us diré el mateix, és així. No és possible que una empresa estigui, quan està ben avaluada, els riscos, ben planificades les mesures col·lectives, individuals, de protecció, la formació, la informació feta, el que queda és que la gent faci el que ha de fer. I ja han passat els temps de que trucar al prevencionista que comprovi si un tema de prevenció s'està fent bé o malament. Bueno, esto no és així. Encara passa, òbviament, i la darrera setmana amb una conferència que tenia al Port de Barcelona em va passar que van, davant meu van cridar a la prevencionista d'una empresa que té 80 treballadors propis i 1.500 d'altres allà al port, per veure si la prevencionista podia anar a veure si dues persones que estaven a una escala, les dues a dalt a l'escala, la prevencionista. Bueno, és un problema, però el tema del responsable de l'àmbit és fonamental. En el control i vigilància de les persones que té a càrrec, té una posició prevalent des del punt de vista d'iniciar com de gestionar en els incidents materials. Si jo sóc responsable d'un àmbit és perquè, en principi, o sóc amic d'algú o és que sé més. Per tant, jo sé identificar més les coses que passen i gestionar-les. I els comunicats de risc, per mi és la part més important. Els comunicats de risc. Perquè quan parlem de comunitat de risc és una persona que sap que no ha passat encara una cosa i diu, pot passar. Això és el comunicat de risc. Quan és un incident material ja anem tard. Anem bé, però anem tard, perquè això implicarà una modificació d'alguna cosa. Però el comunicat de risc, el que en altres institucions o empreses diuen OPS, observacions preventives i de salut, són fonamentals, perquè és saber que hi ha un risc d'incendi abans de que passi. L'incident és l'incendi. I l'incident pot tenir danys o no. D'acord? L'incident no sempre un dany, l'incident és que hi ha una butaca que està trencada. Vale? Vosaltres, què teniu en incidents? Bueno, a la pròpia memòria es diu un tema, incidents és una cosa que ja ha passat. Quan no hi ha dany, des de la memòria de prevenció de la UAB, diuen és que pensem que no ens assabentem dels incidents que no generen danys. Bueno, això és una diagnosi d'un problema. O sigui, un incident que no provoca un dany queda una mica soterrat. Ojo con esto, alerta con esto. Hem de mirar què està passant aquí i els responsables d'àmbit què està passant aquí. Dos, quan s'estableixen mesures correctores, el 43% de les mesures correctores no se té constància, no hi ha constància de que s'hagin implementat. 43%. Aquí, clar, jo no sé quines d'aquestes són top o... Però, bueno, 43%. És a dir, tenim que s'han de fer coses i rectificar i el 43% no. Quan tenim una percepció de que hi ha coses que igual no tenim encara massa llum. Bueno, doncs... És perfecta, per això la memòria, no? aquesta sinceritat, honestetat, de dir tenim identificat aquest tema, anem a treballar-ho, a part està sempre redactat des d'una perspectiva positiva, proactiva, no reactiva de fer mal, no? Però és una realitat que penso que heu de saber, que és molt important, i la figura responsable de l'àmbit, mireu que està aquí sota, i el comunicat de risc. Canals d'informació, bueno, anem a més als canals d'informació. Canals d'informació, han d'anar traient el tema canal de denúncia. Canal de denúncia, fora de vocabulari. És com a discapacitat, no, persona amb, és una persona amb discapacitat o amb diversitat funcional. Doncs, bueno, ara el canal d'informació, que abans deien canal de denúncia, cada vegada seran més importants. Vosaltres en teniu, i en teniu
de manera àgil, és a dir, comunicats, el comunicat de risc, el CTA i el CIRCA en funció de denúncies per assetjament sexual o denúncies per assetjament psicològic, és a dir, que els canals els teniu. Més enllà dels retos, els canals els teniu. I el procediment per solucionar-ho els teniu. És molt important com a tallafocs. És molt important com a tallafocs. És a dir, que si hi ha un accident i jo puc provar que he fet tot el que havia de fer de manera raonable per evitar-ho, un canal d'informació solvent, àgil, creïble, i al final ha passat alguna cosa, doncs, bueno, doncs haurà passat alguna cosa, però no ser responsable. Heu de tenir en compte que la norma que es va aprovar ahir a Espanya diu que quan hi ha una denúncia d'un delicte, d'una infracció a nivell de delicte penal, l'empresa està obligada, l'empresa pública privada està obligada a donar informació a la fiscalia. No quan acaba la investigació i és un delicte, no. Quan hi ha una denúncia d'alguna cosa que ja es veu que pot ser un delicte a fiscalia. I aquest tràmit de fiscalia, si al final hi ha algun tema penal que surti d'aquesta denúncia interna i tenir un bon canal intern de denúncia, d'informació, i avisar a la fiscalia, és un atenuant descomunal, és a dir, segurament pugui haver una sanció pública, econòmica, però no un tema de delicte. És que l'haver actuat bé, la directiva whistleblowing és la directiva de protecció del xivato, la traducció seria la directiva de protecció del xivato, és a dir, el gran hermano, the big brother, no? Ara tots, no? Bueno, nos olvidamos de esto, no? Perquè si no ens tornarem bojos, directiva, Unió Europea, no és Espanya, se le ha ido la cabeza, no, no sé, nos ha ido, si se nos ha ido es a muchos, però que els canals d'informació cada vegada són més importants, els tenir-los nets, acurats, eficients i en ús, perquè al final és una manera de fer, no? És a dir, és una manera de fer, superimportant en psicosocial, però en qualsevol altra matèria també. Si nosaltres podem dir que el tema de comunicats de risc ho estem fent, si les dades de mesures de correctores són més baixes, si al final passa alguna cosa, jo podré dir, com a institució, és que m'havia, el que m'havia dit que si havia accident i ho feia, ho havia fet bé, la persona accidentada estarà protegida, seguretat social, l'acompanyarem, però jo no seré responsable. Pues així serà. Així serà. Test. Bueno, el test quin és? No hi ha administració ni empresa sense test. Tots són, tothom, jo soc test també, és a dir, ja sé si ponerme les gafes, no ponerme-les, No parlarem de les ulleres. Por favor. ¿Vale? Bien, TES es una persona que está d'alta, que está activa, no de baixa, però que de manera temporal o permanent s'ha d'acondicionar, s'ha d'adaptar a les seves condicions o lloc de treball. Qui activa el TES? És a dir, un TES, ahir ho explicava en una empresa que li costava entendre aquest tema. Clar, aquí no teniu problemes, però altres empreses parlem de temes de drogues, alcohol, més complicats, no? Saps? Quan un test s'activa, quan un test encén el llum del test, soc test. Per molt que sembli complicat tenir que adaptar les seves condicions de treball, és el més fàcil perquè s'ha activat. Ha dit que és test, tenim una informació mèdica que ens diu la condició o restricció que significa, i per molt complicat que sigui canviar la cadira, sabem què hem de fer. Posar-lo o posar-la al costat d'una finestra, sabem què hem de fer. El problema és quan no s'activa, però és evident que és test. Quan aquesta persona no s'activa, però és evident que hi ha un problema de base que implica un risc que continuï prestant serveis. Bé, perquè se li va la olla tema psicosocial, i és evident, o bé, perquè l'àmbit laboratori, ho diem per simplificar, l'àmbit laboratori, doncs, bueno, no. És a dir, els dos àmbits, anem a lo fàcil. Bueno, novament, molt pesat, la rellevància del responsable de l'àmbit. Diu, ah, no, és que és ell o ella el problema. Bueno, pues habrá otro responsable de l'àmbit, no? És a dir, però el test
que tenim sempre atès, i ara la següent slide és la informació sobre atès, el tema més fàcil per complicat que sembli és quan ell s'activa. Però el problema del dia a dia de les empreses i de les administracions és que moltes vegades el test no s'activa, no avisa. No avisa. INEM, a nivell de la Unió Europea, és absolutament clar que un dels grans problemes que tenim per gestionar d'aquí en endavant són tots els problemes derivats de la salut mental. Per tant, una persona que tingui un problema de salut mental o que pugui tenir un problema de salut mental temporal o permanent, li costa més que a ningú activar-se. Més que a ningú activar-se. Per tant, no estem estigmatitzant a ningú. Per cert, en tot aquest procés, la confidencialitat és absoluta. Si no, les sancions són molt importants. És a dir, si hi ha un tema d'una adaptació de lloc de treball per un tema de salut, en principi ningú hauria de saber què li passa per posar-lo al costat d'una finestra. En un país que culturalment tothom sap tot de tothom, no? És a dir, ojo con esto, ¿vale? I després una necessitat d'aquell tema del test, d'aquelles persones que estan treballant i necessiten una adaptació, vingui perquè s'ha activat o vingui perquè l'hem convençut o l'hem convençuda perquè s'activi, ha d'haver-hi una coordinació molt estricta entre l'equip on aquella persona presta serveis, prevenció de riscos laborals i recursos humans. Que no sigui que la solució sigui que si la podem fer fora, doncs que marxi fora, perquè és personal laboral, perquè aquesta és l'única opció inviable, perquè qualsevol acomiadament serà nul. Aquí, a França, a Alemanya, sortirem a l'avantguàrdia del país, és a dir, i després no és manera de gestionar persones. Test, aquí teniu les dades de test, no? 39, test també és un tema d'embaràs, lactància, però bueno, 39 en una institució que teniu, no sé, milers de persones, 7.000, 39, alguna cosa, aquí no s'està activant la gent, ¿vale? CAE, el que acabo de dir fins ara afecta qualsevol persona que treballi a la UAB i a qualsevol responsable d'àmbit, el tema CAE no tant, el tema CAE requereix, diguem-ne, que hi hagi algun grup de treball que estigui en contacte amb persones treballadores d'altres empreses. Aquí hi ha un plus d'atenció en prevenció, unes normes molt estrictes i que el responsable de l'àmbit i la gent que està allà envoltada ha de saber que a Espanya les dades de sinistralitat més importants i de responsabilitat es donen normalment a aquest àmbit de CAE, d'una descoordinació entre persones treballadores que estan compartint un espai i que no acaben d'estar ben coordinades. Aprofito aquest tema per dir una cosa que surt a la memòria, i és que quan nosaltres, un investigador, marxa fora, la norma ens obliga a coordinar-nos. Un investigador diu, jo he guanyat una beca per anar ara a Perú, bueno, o a Bangkok. Bueno, bravo, perfecto. O me va a hacer, no es causa en... Bueno, perfecto, però s'ha de saber per què. Perquè per mínima que sigui la informació en seguretat i salut laboral del lloc de destinació, s'ha de donar. És obligatori donar-la. No és una assegurança de repatriació de cadàver. No estic parlant d'això. ¿Vale? Nadie, también, ¿eh? Nadie se muere fuera. Bueno, perfecto, pues nadie se muere fuera. Però no és igual anar a una estada a Perpinyán que a Bangkok. Que a un país que pugui tenir algun tema endèmic, algun tema... Bueno, i això no vosaltres ni la Pompe, ningú, ni que jo conegui, bueno, los investidors, bueno. Hem de tenir en compte que mai passa res, però és un incompliment en si el no avisar per si s'ha de prendre alguna decisió. Finalment, 9, responsabilitats i subjectes responsables. Bueno, no hi ha cap país del nostre entorn, és a dir, França, Alemanya, Itàlia, podríem incorporar Regne Unit, encara que està fora de la Unió Europea, que tingui una,
una resposta davant un incompliment amb dany o sense dany més forta, més punyent que la nostra. És a dir, nosaltres davant un incompliment amb dany o sense tenim responsabilitat penal, responsabilitat administrativa, si hi ha dany, recàrrec de prestacions, que és que a part de la prestació de seguretat social pugui haver-hi una prestació més del 30 al 50% que acompanya la prestació de seguretat social, responsabilitat civil, és a dir, per un únic incompliment, si hi ha dany, es poden posar penals, administrativa, recàrrega i civil. Si hi ha un únic incompliment sense dany, pot haver-hi penals i administratives. Clar, les penals són personals. Pot haver-hi una responsabilitat penal de l'entitat, de l'administració, però normalment les responsabilitats penals són personals. Personals, d'una persona. És la persona la que té la sanció penal. D'acord? Una altra cosa és que l'institució de la que forma part, si no ho ha evitat, tingui també una responsabilitat penal normalment econòmica, hi ha responsabilitats penals que són econòmiques, o bé, evidentment, administratives, civils, però la penal és la personal. La resta, administrativa, recàrrec i la civil, són responsabilitats que l'infractor és una persona, sempre que ha generat una situació de perill, no l'ha evitat o ha generat també un dany, però respon la institució. Bueno, diu, pues me olvido d'esto, no, perquè després venen les responsabilitats laborals. És a dir, si hi ha, jo sóc una institució que per un incompliment clar, un incompliment d'una persona que forma part de la meva plantilla, he tingut com a administració que respondre econòmicament, jo respondré, perquè és un personal que és meu, però després actuaré en el que poso, i en salto, el que poso al final, que és una cosa que ens costa molt, l'àmbit laboral, funcionarial, molt sensible, que és el règim disciplinari. O sigui, el tancament, és a dir, el tallafocs perfecte, és a dir, acaba no només amb una bona avaluació, planificació, informació, formació, vigilància, reformació, formació, avaluació, sinó que si al final hem de sancionar, hem de sancionar. Que costa molt, perquè per sancionar per motius de prevenció de riscos laborals la casa s'ha de tenir molt neta, però quan està neta, com penso que és el cas, no dic que ara sortim ara, venga, no, però hem de tenir clar que desafortunadament forma part del joc i per tant tanca el cercle. És a dir, no és que si jo m'equivoco respon la UAB i a mi, no, no, si jo m'equivoco respon la UAB, i la UAB iniciarà un tràmit d'expedient disciplinari, com a funcionari, com a laboral o com on sigui, a veure què ha passat. A veure, jo soc laboralista i us puc assegurar, i si el que no estigui d'acord amb mi, doncs no passa res, que jo no estic parlant d'acomiadar, de suspendre la condició de funcionari, no, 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 no. Una amonestació per escrit fa mal, eh? Una amonestació per dir, va, una amonestació per escrit fa mal. O sigui, no pensem en acomiadar, en bueno, no, una amonestació per escrit en l'àmbit universitari fa mal. Ah, què penses, que la publiquen els tabulons d'anunci? No, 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 no es pot publicar, però com se va enterar tot el món. Una suspensió en una empresa privada, una suspensió, ara passo a l'empresa privada, una suspensió d'ocupació i sou d'un únic dia o de dos dies. És a dir, si algú està pensant que parlo del règim disciplinari per acomiadar gent o per obrir un expedient a un funcionari que acabi amb no sé què, la pèrdua més de 6 mesos que perd la posició, queda com a càtedra o titular, però perd la posició, que no estic parlant d'aquest tema, jo no parlo d'aquest tema. Parlo de que és raonable. I moltes vegades és raonable que bueno, certes coses, com puguin ser amonestacions escrites, doncs, bueno, donen una imatge de tallafocs que és el normal, si és el normal. En l'àmbit privat tothom accepta que si arribes 4 dies tard puguis ser inclús acomiadat i quan dius que has de sancionar per un tema de prevenció, ningú està d'acord. I dius, bueno, tu, ostres, aquesta percepció, no? Aquesta aproximació de detall, no vinc aquí a dir que s'acomiada ningú, d'acord? ¿Vale? Perspectiva de gènere.
ho tenim molt clar, els que ens dediquem a la prevenció, que és un bany el que ens hem de donar en aquest tema. En matèria de prevenció, us poso aquí una sessió, no? que alguna persona que està aquí present va anar al Caixa Fòrum, està el vídeo, les ponències, la mia prohibido verla, por favor, però sí heu de veure la Elena Juanola i la Carme Valls, que són impressionants. És a dir, les dades, des del punt de vista mèdic que tenim de les diferències que té la dona treballadora i que no es tenen en compte a l'àmbit de la feina on passa 8 hores. Evidentment, tot canvi en matèria de prevenció i riscos laborals surt bé si anem de la mà com a administració, com a empresa, com a seguit, de representants. És a dir, no, res és creïble si mesures o canvi d'enfocament que puguem fer com a administració, i aquí termino, no hem aconseguit que sigui entès pels representants en matèria de prevenció, els delegats de prevenció, perquè al final jo, que conec a molts, en principi l'administració és única, l'empresa és única i la prevenció és un tema humà de la persona, no és un tema de guanyar més o menys diners, no? Sinó de protecció a la persona com a tal, com a persona, no? I per tant, qualsevol mesura que es vulgui imposar, no? I ara estic molt ficat en temes de toxicomania, de dependència, és a dir, no pot sortir cap protocol sense el consens. Estic obligat a tenir el consens? No, però és que si no, no som creïbles, no? Per tant, si hem de fer coses de perspectiva de gènere, sí, jo crec que també la part social, com sempre, és molt important. Moltíssimes gràcies. Bé, primer de tot agrair-te per la conferència, que crec que ha sigut molt clara, entenedora, pedagògica, que no podria ser més d'un professor, i que per tant jo crec que ens ajudarà a seguir amb la feina que fem nosaltres, que per part teva ens has dit que complíem molta part de la nostra àrea de prevenció, és una bona àrea de prevenció, la qual està molt preocupada per la prevenció en aquesta casa. Som a vegades que una mica per punyetes, podríem dir segons qui, però jo crec que és necessari perquè la gent es vagi conscienciant de tot el que són l'accidentalitat. No sé si el gerent vol afegir alguna cosa. No, d'entrada, agrair, diguem-ne, la claretat i la senzillesa en l'exposició, que no perquè hi hagin conceptes que hi són des del 95, doncs no deixen de ser important repetir-los, no? També per nosaltres mateixos, per també posar-nos al cap des del punt de vista de responsabilitats. Aquest tema de responsabilitat, diguem-ne, la lògica aquesta, si no hi ha accident, també hi ha responsabilitat, no? I que som responsables cadascú al nostre àmbit del que anem fent, doncs bueno, començant per mi, no? ja en soc conscient, diguem-ne, de que aquí hi ha una responsabilitat important que va en cascada i que ha fet tot tothom. I aquest és un tema que jo crec que no l'hem acabat de transmetre del tot a tothom. No per la via de la por, perquè tampoc és això, perquè dius, hòstia, si has d'acabar implantant que la gent tingui en compte, integrar la prevenció per la via de que si tu no adoptes les mesures que has d'adoptar, et fotré un expedient disciplinari, doncs no. Que en fem d'expedients disciplinaris i sancionem. Aquest últim any hem tingut 4 persones sancionades en suspensió de sol i feina. Vull dir que no és que... Uh-huh. No és que i hem acomiadat alguna persona perquè no ha vingut a treballar. És molt flagrant, si no, no hagués estat així. Però no per matèries, diguem-ne, de prevenció de riscos. I això que ens costaria molt arribar aquí, perquè si hi ha un 40 i pico % de mesures correctores que no hem fet, no sé si són susceptibles o no d'iniciar un expedient disciplinari perquè potser m'haurien de fer a mi mateix en algun cas perquè no he ficat els recursos necessaris per poder fer segons quin tipus de mesures perquè no les greus, les derivades de riscos molt greus, uh-huh. però potser les derivades de riscos més lleus uh-huh. que recomanen doncs, que a l'escala hi hagi una barana, que aquí no hi és i que hi hauria de ser perquè evitaria el risc de caiguda, doncs aquest doncs, no el fem perquè el farem més endavant. Perquè hem de canviar la pantalla i tot no ho podem fer, no ho sé. Però el que sí que ens falta és poder acabar avançar amb aquest tipus de l'integració. Jo no sé si en altres empreses més xungues, diguem-ne, fetes o més evidents perquè tenen molts riscos de seguretat, això és més fàcil de que la gent, que els responsables dels àmbits, diguem-ne, acabin
sent conscients de que el cap de taller o el cap de planta o el cap de la línia de producció té d'integrar la prevenció de riscos. En el nostre cas, és veritat que els riscos psicosocials són els que cada vegada el tindrem més. I, doncs, no sé si tu, amb la teva experiència, has vist amb empreses més de serveis, si aquesta part d'integració l'has copsat o hi tens alguna clau per la qual podem incidir. Jo el 100% de les... El 100% de les, entre cometes, intervencions in-house que faig a empreses, que em demanen després d'una conferència com aquesta, per a empreses, i no he posat l'slide perquè no calia, és a dir, han estat només, triga una hora, mitja hora, però és igual, l'objectiu principal és sensibilitzar el càrrec, manager, jefe d'equipo, el nom que sigui, no? És a dir, i et sobta, no? Perquè dius, ets un jefe d'equip, no? És a dir, i la primera resposta és, clar, perquè quan ho entenc, quan una persona a l'àmbit industrial ho entén, clar, si veu que, si acaba d'entendre tot, diu, ostres, si realment t'estic sensibilitzant perquè si passa alguna cosa, el responsable penal seràs tu. És a dir, al final, que una persona en un laboratori porti la bata, solleres, no és un tema de prevenció, no és un tema del gerent, no és un tema de vicerrectora. A no ser que el gerent o la vicerrectora siguin responsables d'aquell àmbit perquè hi són presencialment, aleshores sí, no? Però quan una empresa està, una institució està ben avaluada o planificada, l'única cosa que queda és que si ja s'ha de portar un casc, es porti. No per anar al lavabo, sinó que es porti, diguem-ne, no? I és el que més costa. És a dir, jo, és el que més costa. Ja et dic, de les darreres 20 intervencions en empreses que he fet en una hora, dues hores, el dimarts que ve vaig a una altra a una formació, diguem-ne, de residus, d'una empresa molt perillosa de residus en el sector de plataformes marítimes, hi ha una única intenció, i és convèncer que el que signa un permís, com diuen ells, especial de feina, tinc en compte que firma aquest permís perquè algú faci una feina perillosa, però ell l'ha signat, que no marxi a un altre lloc, que no marxi del barco. Marxo del barco. I seran dues hores per a aquest tema, és a dir, no ho faré a l'inici, serà el punt també cinquè, no serà el primer. Serà el cinquè, i no vinculat al tema de responsabilitat. Jo estic d'acord amb tu de que jo puc, com a jurista, per mi és el més fàcil, peral, i podia ser més punyent aquest tema, però no cal, perquè la prevenció no va de sancions, i si va de sancions, doncs està perdut, el tema està perdut. És un tema de no fer-se mal des del punt de vista individual i tenir una percepció i ser generós amb el lloc que treballes des del punt de vista col·lectiu. Si veus que alguna cosa no està bé, ho dius, a veritat que passi alguna cosa. Hi ha una altra qüestió. Que tot aquest context, això tampoc no és d'ara, ens ha portat aquests últims anys, i parlo només per l'autònom, perquè també passa en general, el context aquest, que arribes a l'extrem de dir no, si un profe se'n va a Perpinyà, perquè no a Perpinyà i així a Bangkok, has de fer un CAE, que no l'estem fent, i no sé si no, hi ha feines que tenim prèvies abans d'arribar aquí, però bueno, probablement podem introduir un procediment, ja som experts en introduir procediments, però de manera que quan un professor vagi surti i tingui un professor, un pas, o qui sigui, doncs li fem la coordinació d'activitats empresarials. Hi ha un element que a vegades ens passa en l'àmbit de prevenció, des del respecte a la feina dels tècnics, dels delegats, dels comitès de seguretat i salut, que és que les mesures de prevenció i els reglaments que estan sortint dia rere altre, que estan dient-nos què és el que hem de fer, què és el que hem de complir, el fet d'estar potser en un país on tenim una normativa, diguem-ne, que des del punt de vista de sancions són tan grans, ens porta a vegades, no dic a l'absurd, però a ser molt meticulosos a l'hora de determinar quines són les mesures correctores, diguem-ne, que hem de fer. No em vull explicar malament, però sí que a vegades dius, hòstia, que això no vol dir que l'SFR, si no poses la bata és igual per entrar al laboratori, perquè què més dona si em foto la bata o no me la poso. No? Perquè, sí, però a vegades sí que ens trobem que ens costa o que assumir, diguem-ne, allò que toca fer,
a vegades potser hi ha normes que tenen un punt d'excessives, diguem, a l'hora de la prevenció segons quin tipus de coses. Doncs aquí, trobar aquest punt que sigui fer-ho per convenciment, més que no pas perquè ho diu una norma, l'ús dels EPIs en algun cas, etc. Doncs també costa, diguem, assumir la cultura de la prevenció. Totalment. I de que l'EPI... Doncs hi ha un punt aquí que a vegades en alguna norma dius, hòstia, potser sí que no caldria ficar-te els cascos en segons en quin punt, o sí, no? Però dius, no, sí que et convé, perquè si no tindràs un problema d'audició d'aquí 20 anys i per tant, no, tu no ho saps, però et sembla una tonteria, però no ho és, no? Mm-hmm. Doncs aquí tenim una feina a l'hora de dir, no, el que estic fent, el que estic dient no són bajanades. El legislador que ha fet aquest reglament no està atontat, sinó que ho fa en base... Però pot ser que alguna vegada sí que hi hagi aquesta... Això també, a vegades hi hem de lluitar. Bueno, és un tema de sensibilitzar cultura. Jo aquesta tarda, ho sap el Jordi, que abans ho he comentat, tinc una ponència en el sector de marbre català pel tema sílice. I la silicosis, doncs bueno, us podeu creure o no el que diré ara, però la meva intervenció serà bàsicament explicar l'ABC, jo, jurista, l'ABC de la guia tècnica de 350 pàgines que el Ministeri de Energètica va aprovar el desembre de l'any passat. I hi haurà sorpresa. Quan el risc és de morir? Per silicosis o per càncer de pulmó, que des de l'any 2018 l'han integrat. Són coses diferents, jo ho he après no fa massa, és a dir, la diferència, jo deia silicosis, càncer de pulmó, pues no, Luque, estudia un poco. Però aquesta tarda, en un àmbit molt complicat, doncs serà de dir, ostres, no, jo no vinc, i jo soc jurista, i ho entendran com que jo vaig com a jurista que compleixin la norma, no que ells professionalment ho han de fer per no fer-se mal, i no fer mal a un altre. És un tema de cultura, d'aproximació, de sensibilitat. Ara ho estem arreglant, no? però jo sempre ho dic, és a dir, gran part dels riscos industrials pertanyen al tema d'FP. Clar, FP dual en tenim? És a dir, o veiem els riscos en PowerPoint abans de la titulació i després costa molt entendre el risc. És a dir, hi ha temes d'aproximació que són antelaborals o prelaborals, són d'escenari previ, no? Que arriben persones a una institució i que s'ha de fer un esforç de sensibilització perquè abans no s'ha fet, no? I aquí ho tenim molt assumit, però quan l'empresa és una empresa estrangera no entén per què ha d'explicar els riscos de com es pinta un barco, no? Que l'andami no és... Per què ho ha d'explicar si venen formats? Diu, és que ho ha vist al centre FP, no ha vist mai un andami curvo d'estos així, no? Això és que tenim molts problemes, però a vosaltres, com a administració, us arriba i això s'ha de gestionar sensibilitzant, és a dir, que la gent ha d'entendre que, bueno, que no és un tema, torno a dir, de no fer-se mal ell o ella, sinó intentar col·laborar amb la resta en fer millor prevenció i poder... El tema dels incidents, el tema de les observacions de seguretat, no? Crec que és fonamental. El dia que dintre la memòria que em passi el Jordi digui, ostres, l'any passat hi ha hagut 200 avisos de que igual passa alguna cosa. Igual dels 200, 100 no ha passat res. Ja voldrà dir que tenim una altra aproximació. Hi ha empreses que estan, empreses d'àmbit privat, desafortunadament, que hi ha una part del salari vinculat a, com a mínim, fer una observació de seguretat al mes. No sé, tampoc t'agrada aquest tema, pues no sé, pues igual sí, pues sí. Una part del salari i una observació. Al final, m'agradaria saber quina observació es fa. Saps? Part del salari, no és una part molt important del salari, no? Per tant, bueno, és un tema d'aproximació molt cultural, però que haurem de donar passos. I encara no ha entrat el tema gènere, que quan entri el tema gènere, la sensibilització per entendre per què en tema gènere les coses són diferents, a los chicos nos va costar un montón. Sí, perdoneu, de paraules. Si dues diferències. La sensibilització crec que és el més important que ens toca fer ara.
Si hi ha algú que vol fer alguna pregunta al professor. Marta. Hola. Primer de tot, moltes gràcies per la conferència, m'ha semblat molt interessant. Jo sóc l'Anna Escanyuela, cap de la Biblioteca d'Humanitats, i m'interessa molt el tema dels riscos psicosocials que comentaves, pel tema sobretot de la salut mental. Com a responsable o com a persona que pot en un moment donat detectar un problema amb un company, amb un col·laborador, o amb més d'un, de quina manera es pot encarar això? És a dir, no sé si és massa el tema, però és clar, aquí estem entrant en un tema que és de salut, que també és, crec que és molt delicat i que no és dir-li a una persona que ha de portar un casc o que ha de vigilar certa cosa que pot ser molt evident, sinó que pots estar entrant en un terreny, bueno, això, molt delicat, no? De quina manera s'enfronten aquestes coses? Bueno, és diferent si el problema de, que podem intuir que sigui salut mental pot generar un risc a tercers o no. És a dir, al final hem de fer, hem de separar, o és sí o és no. Si és un problema a tercer, la nostra reacció hauria de ser més immediata en quant a la comunicació d'aquesta situació a prevenció i ells, és a dir, teniu gent especialitzada per saber com atacar aquest tema, igual que ho tenim amb els alumnes. Jo soc tutor de molts alumnes a Pompeu i un alumne, jo he activat la setmana passada el cau, entre cometes, personalitzat, perquè crec que pot passar alguna cosa per no assumir ja estar el primer i que a casa seva creuen que està tercer. I, bueno, i jo l'he activat després de tres tutories. Per tant, si és un risc a tercer o és un risc, si és un risc a tercer, ha de ser immediat. No hagués esperat a la tercera tutoria i, per tant, vehicular-lo a prevenció. I si és un risc que el dany és només per a aquesta persona, doncs s'ha d'anar amb molta més cura. És a dir, s'ha de fer igualment o s'hauria de fer igualment, però amb molta més cura. Al final s'acabarà el saber de prevenció, però els tempos no són iguals, la mirada no és igual, no? Per tant, perquè és molt més delicat, molt més delicat. Vale. Però al final, si des del punt de vista tècnic, sanitari, es considera que aquella persona, encara que no vulgui, no està en condicions de desenvolupar la seva feina, doncs, bueno, s'ha d'actuar igualment, per protegir-la, aquesta persona. Però sí, està pautat, ho teniu pautat en l'àmbit de la UAB, perquè jo he vist, ho teniu pautat. El canal el teniu. També amb els alumnes, Clar, és que, clar, que a les universitats tenim els alumnes. I és un tema pels profes, és a dir, el tema surt moltes vegades dels alumnes. Jo com a tutor us ho dic, jo tots els que he activat són d'alumnes. Tots, d'assumir no, una pressió o el que sigui i tenir que dir, bueno, ajuda no, psicològica, hi ha tres sessions que oferim i aquesta persona que us deia la s'ha esgotat i ha tingut que anar ja a lo grande o a un altre lloc. No? Soc la Carolina del Servei de Prevenció, ens hem vist aquest matí, vaig ser alumna teva. I gràcies per estar aquí avui. Continua sent un plaer escoltar-te. Menos mal que has dicho eso. Sí. Jo tinc diverses preguntes, però he seleccionat una d'una temàtica que no has tractat avui, però sí que sé que has fet publicacions sobre aquest tema, que és sobre el teletreball. ¿Vale? És evident que a partir d'ara començarem a tenir danys derivats del teletreball, començarem a tenir accidents que haurem de tractar com un accident laboral derivat del teletreball. I bueno, la meva pregunta era, jo sé quina és la resposta, però volia saber el teu punt de vista, i és si l'empresa té l'obligació de fer les avaluacions de risc dels teletreballadors, implantar mesures correctores i també adaptar els llocs de treball de persones test
que puguin requerir adaptacions derivades del teletreball? Bueno. Això segur que no és una altra conferència, no, eh? Bueno. A veure, el teletreball és un acord. En principi hauria de ser un acord entre l'administració o l'entitat, l'empresa i la persona. Vale? És una innovació contractual. Direu, no, aquí, bueno, pues bueno, és igual. El teletreball s'ha de fer prevenció. No és igual l'aproximació preventiva, la píldora preventiva o el que hem de fer preventiu si és un dia, que si són dos, que si són cinc. Per tant, l'aproximació és diferent. Des del punt de vista d'avaluació de riscos laborals, en principi el que jo recomano és que abans de donar l'OK, estic parlant d'un model ideal, però bueno, que abans de donar l'OK pues es pugui tenir no una visita, sinó un mínim de que el treballador pugui, entre cometes, gestionar una espècie d'autoavaluació validada pel servei de prevenció. Això és el que molt més important si és un teletreball del 80% que si no és un dia. Si és un dia, amb pautes bàsiques és suficient, d'acord? De saber què és fatiga visual, il·luminació, mínim risc de, elèctric i poca cosa més, no? Però ha d'haver-hi una mínima aproximació, que moltes vegades és una, és una formació. Nosaltres els profes sabem diferenciar a l'àmbit privat, no, entre informació i formació. Aquesta és una altra. Jo quan diuen, no, ara el que vindrà a CELSA a fer formació, bueno, no hi ha examen, no és formació, és el primer que dic, eh? Ja aviso, dic, jo el primer que diré avui és que no és una formació perquè no puc suspendre a ningú. No dic que suspengui, la capacitat de. Per tant, l'aproximació hauria d'haver. I després sempre la possibilitat, que legalment es podia justificar, de que si alguna cosa el servei de prevenció de riscos laborals no acaba de quadrar aquesta persona que està teletreballant, sobretot parlo de teletreballs intensos, d'un percentatge important i que tenim dades que aquest aïllament, aquesta persona des del punt de vista psicosocial, ergonòmic, visual, no acaba de quadrar, poder revisar aquesta situació, inclús per fer marxa enrere el teletreball. És a dir, que ha d'haver-hi una aproximació ad hoc al teletreball des del punt de vista de prevenció de riscos laborals, la resposta és sí. La intensitat depèn del percentatge de teletreball que hi ha, però ha d'estar molt pautat pel servei de prevenció, molt pautat. Vale. Així en general, si no... em preguntes, eh? M'escrius un e-mail i m'ho dius. Eh? No. Els exalumnes teniu un e-mail a part. Hola, sí. Jo al llarg de la conferència, bueno, soc Pilar i treballo als serveis, a l'edifici de serveis informàtics. Has parlat del tema ergonomia, del tema visual, som mediterranis, parlem i xerrem alt, i hi ha el tema de que els despatxos individuals no, però en les sales d'equips de treball col·lectiu moltes vegades el fet això d'un teletreball o estar assistint a una conferència telepresencial parla encara amb els auriculars i tal, no hi ha res pautat al respecte del tema del soroll, perquè ho dic perquè a vegades les sales de reunions s'instal·len panels que absorbeixen el soroll justament perquè es produeix soroll. I n'hi ha molts llocs de la universitat que no estan condicionats acústicament. I a vegades treballar força gent en una mateixa sala, la separació, el no sé què i el no sé més, es munta un pollastre a nivell de soroll que n'hi ha gent que diu, ah, jo no puc venir a treballar perquè necessito
un silenci conventual. Això que us dic no és una broma, és un cas real. Com a prevenció, què faig? Un incident. Fer alguna cosa? Ai, un incident, un, com es diu? El... Un comunicat, perdó. Un comunicat de risc i que ho valorin. És a dir, a veure, sou 7.000, no? 7.000 i sou molts. I per tant, han de diferenciar el que és una persona, que ho és i és real, d'un problema que sigui categoria. Perquè l'aproximació de prevenció és diferent si el problema és de categoria, una sala que no té les condicions, de si és un problema que té, independentment d'aquella sala, aquella persona. Al final, l'aproximació de prevenció s'ha de fer, encara que sigui per dir, no necessitem fer res, però, com sempre, eh? La meva ment metòdica, o intento que ho sigui, és, bueno, és un problema objectiu, de categoria, actuem, i si no, si és de persona, la persona hem d'actuar, és a dir, la persona hem de veure realment què passa allà, per si és una persona que es pugui convertir de manera pautada en, entre cometes, un test, podríem dir, no? El test és un tema individualitzat. És a dir, si hi ha en una sala treballant quatre persones, si els quatre són test, una adaptació de treball de la mateixa, és que el problema no és d'ells, el problema és de la sala, no? Per tant, l'aproximació s'ha de fer, però jo crec que bueno, si m'equivoco, Jordi, m'ho dius, eh? Jo crec que incident, comunicat, ja si se'm fica una cosa al cap, comunicat de risc o una trucada per no formalitzar-lo tant i veure què passa allà, no? Tu estàs activant un possible problema general o estàs activant un problema singular d'aquella persona, vale? Gràcies. A tu. Hola, ara sí, ara sí, perdó. No, gràcies, doctor Luque, per acceptar la nostra invitació per la conferència. Jo et volia plantejar una pregunta, com a professor d'universitat, per tant, com a treballador d'una universitat, perquè jo no sé la vicerectora i el gerent com ho veuen, però aquesta conferència, quan la vam organitzar, el que pensàvem era la vam adreçar a tota la comunitat de persones treballadores de la universitat, però ens hagués agradat que principalment les persones responsables d'àmbit vinguessin i escoltessin aquestes paraules. I això realment ens costa. Totes les persones que tenim responsabilitat sobre altres persones, aquest concepte de dir no, això és la meva responsabilitat també. I jo crec, tinc la impressió que la universitat, a més hi ha un altre factor afegit, perquè el que és l'equip directiu, l'administració, potser, en aquest sentit ho tenim, si em permeteu, una mica sí, més clar, però en l'àmbit de lo que és l'estructura acadèmica, les responsabilitats a nivell de direccions de departaments, de deganats, aquí ens costa molt entrar. Jo no sé a la Pompeu Fabra igual. Si això no, no. Com ho treballeu. No, no ho treballem. És a dir, no. Jo he fet aquesta conferència aquí abans que a la Pompeu. I en tenen allà cada dia. I l'ha fet abans aquí que a la Pompeu. No hi ha més preguntes. No, una aproximació, esteu, sí, és una aproximació, podríem dir, sectorialitzada, és a dir, amb un, hem fet, ara heu fet, i està superbé, eh? Un zoom, no? I un zoom des de fora i ara heu d'enfocar una mica. Aquí al final acaba sent un dels receptors més importants de la prevenció. Però esteu en un procés totalment normal, fisiològic, que la Pompeu no ha començat. Vicent Robles, president de la Junta de Postfuncionari. Has fet referència a la memòria, al 43% de mesures preventives que no queda clar si s'han assolit, no s'han assolit i tal, no? La pregunta l'ha enfocat en que s'arriba fins al disseny tècnic, però després queda una mica coix tot el tema executiu. Qui, quan, què, no? Llavors, des de la teva experiència, gràcies per la conferència, veiem que una institució que mana moltíssima gent, a vegades queda molt diluït
quan ja està fet el disseny tècnic, aquí també agrair que es fan uns bons dissenys tècnics, aquest qui, com i quan queda bastant diluït. Jo, segons tinc entès, però igual t'he entès malament, Jordi, del que imagineu que no arribo a parlar amb el Jordi aquests dies i vinc aquí a fer la meva conferència com si fos un altre lloc. Però segons he entès, la figura del responsable de l'àmbit aquí arriba fins a aquest extrem. És a dir, diria, si no que em corregeixin, que és la persona que ha de tancar com ha acabat aquestes mesures correctores. Que això pot ser una sorpresa per algú o alguna? Bueno, no ho sé, però és així? El procediment és així, és a dir, no és que diguis, ostres, hem fet tot i queda una cosa, però el procediment és que no hi ha un retorn de la persona que té la responsabilitat de gestionar aquest àmbit. Que aquesta persona ens pot dir, com diria algun company meu de la Pompeu, si li dic aquest tema al director del departament, ei, esto no me lo dijisteis cuando acepté ser director. Pues bueno, tu ets director del departament exactament per places, ja, això ja han passat de les places, tal, i estàs amb persones, no? I si tens un comunicat de mesura recortadora, pues significa que l'has de retornar dient pues no se puede hacer, se puede hacer, lo hemos hecho, però no un 43% sense resoldre és important. A la Pompeu no tenim un 43% perquè aquest full no el tenim. No sabem si és el 43 o és el 70. Bueno, si em fan fora vindré, ¿vale? Aquí. Gràcies. Sí, en la línia del que es deia, és veritat que l'àrea de prevenció fa aquestes visites més si les demanes de que et facin un informe de riscos laborals de l'edifici, de l'edifici on tu treballes, el responsable aquí, de l'edifici físicament. Però és veritat que quan es va al fons de les mesures de prevenció que més es prioritzen, des de les més urgents a les més lleus, també hi ha dificultat en que el cost de posar en marxa certes mesures que evitaran riscos estigui alineat amb el pressupost o partida pressupostària per fer front a això. Penso que aquest podia ser un dels motius que alguna cosa no s'acabi d'executar, però en tot cas sí que, no ho sé, sí que podria ser a vegades una qüestió de coordinació, és a dir, venen a un edifici, fan tota una sèrie de mesures que s'han de corregir en diferent grau d'importància i segons l'àmbit hi ha unes que pertanyen a l'àmbit de l'arquitectura, l'altra de personal, l'altra de riscos, l'altra del propi responsable de l'àmbit, potser dificulta que s'arribi a un grau de consecució més alt. Potser. No era una pregunta. No, no, ho sé, no, no. No era una pregunta. Afortunadament, perquè... Sí, no sé si t'hi quedeu alguna pregunta. Fem la darrera pregunta. Pedro, allà. Hola, soy Pedro Taegui, responsable de un servicio, responsable de ámbito y futuro penal. ¿Vale?
Nosotros no lo veas tenemos, así, no lo veas así. Nosotros tenemos riesgos tóxicos, irritantes, biológicos, por mordeduras de animales, manejo de cargas, movimientos repetitivos, ruidos, psicosociales, trabajo en solitario y alguno más que ahora no me acuerdo. ¿Vale? Mi pregunta es, bueno, lo que habéis estado comentando, pues vienen los de prevención, del área de prevención, te hacen una inspección, te hacen un informe precioso, te mandan una tabla y muchas veces nos toca que tú cuando cojas esa tabla y la tienes que implementar, dices, bueno, ¿qué hago? ¿Implemento la tabla o cierro el servicio? Eso por un lado. Y por el otro lado dices, bien, hay que implementar todas estas medidas, ¿dónde está la partida presupuestaria? ¿Vale? Entonces, volviendo a lo de futuro Penau, bien, acepto que la responsabilidad está en mi sitio, pero lo que sí tengo yo la impresión que a veces, ahora me perdonáis los de prevención, pero es que no vivís en la realidad. Porque muchas de estas tablas, dices, y eso con Manu lo hemos discutido, llevamos ya dos reuniones, o aplico las tablas o mantengo el servicio abierto, porque las dos cosas no son posibles. Entonces, no sé, se me ocurre que igual antes de llegar a una tabla que te la ponen encima de la mesa y ahora cúmplase y dices, ¿cómo lo hago? Igual tendríamos que hablar un poquito más cuál es la situación, qué se puede hacer, qué condiciones hay para mejora, porque tengo la impresión que desde, no quiero personalizar, pero se va a entender así, desde el área dice, bueno, nosotros ya hemos acabado con la tabla, y ahora es cosa vuestra implementarla, claro, te quedas totalmente vendido. A ver, podéis ser muy complicados como algunas áreas, pero no más que empresas muy peligrosas. Dos, al final, digamos, el tema de responsabilidad penal sería quién, y lo voy a explicar, quién tiene finalmente el poder de tomar una decisión y no lo hace. Es decir, si hay una medida correctora, esa medida correctora requiere un presupuesto y el presupuesto lo tiene que aprobar Pepe, digamos, Pepe tiene dos opciones. O cierra, si el riesgo es muy grave, ese centro, lo inhabilita total o parcialmente, o si se sigue ahí, pone dinero, y si no pone dinero, esa es la responsabilidad, ¿no? Al final, siempre vamos a encontrar a alguien desde el punto de vista penal, ¿no? Yo creo que no es bueno que visualicemos eso desde el punto de vista penal, ¿no? Porque es algo más abajo, ¿no? Pero te pongo un ejemplo. Una gran empresa catalana del sector de ATEX, atmósferas explosivas, no hace explosivos, pone sabor a alimentos. Yo, lo que te da esto es que vas aprendiendo cosas y yo, al principio pensaba que hacían explosivos, no, pone sabor a alimentos. Hubo un momento que uno de los centros de trabajo que tiene es para, no cumplía normativa ATEX, se había aprobado un presupuesto de 5 millones de euros para que cumpliese normativa ATEX a implementar en 3 años. Los directores y demás que estaban en ese centro dijeron, bueno, aunque esté esto aprobado, este centro no cumple normativa ATEX, es un peligro objetivamente grave, aunque no haya pasado nada. Pero no tenemos la capacidad nosotros ni de acelerarlo, no está en nuestro target, ni de cerrarlo y demás. Tuvimos, digamos, me hicieron ir a mí, que es algo muy poco habitual, que pueda intervenir en algo del cliente, salvo que sea algo como esto, que era muy grave, digamos, ¿no? Y, a ver, catedrático, que vengan a ver este que dice, ¿no? Y recuerdo como si fuese ahora, ¿no? El consejero delegado en ese momento, que dijo, si pasa algo, ¿quién es responsable penal? Y le dije, no, si pasa algo, no. No es necesario que pase algo. Por mantener abierto este centro, digamos, ya podría usted ser responsable penal, porque es que tiene la capacidad finalmente de... Bueno, pues ese centro se paró. Quiero decir que si no es razonable, se discute. Si es razonable lo que se dice y se discute. Si no es razonable, se habla, se consensúa, se cambia, se rectifica.
Pero al final, lo que haya que hacer, hay que hacerlo. Y si no se puede hacer porque no hay dinero o porque no hay tiempo, hay que, alguien tiene que tomar la decisión si seguimos adelante o no, en función del riesgo que eso pueda generar. Es decir, al final se trata de ir, de no ver, o sea, no se pueden ver los problemas todos iguales, sino de ir enfocándolos, y puede haber situaciones como la que acabo de explicar, que fue traumática, de cerrar un centro de trabajo. Cerrarlo. Hasta que cerrarlo 3 años, ¿eh? Con la repercusión en facturación que eso supuso. Entonces, esas son las formas de batir, ¿no? Pero lo que sí hemos de tener en cuenta es que al final, digamos, en algunos ámbitos peligrosos, ¿no? Cuando hay un daño es cuando nuestro ordenamiento jurídico, bueno, se responde de manera más fuerte, y ahí no se trata, creo que por mi experiencia en temas penales y muertes y demás, ¿eh? En grandes empresas, ya no, cuando eso pasa ya no es un tema de quién va a la cárcel, el tema de, en la realidad se dice, de quién es el muerto, sino que ha habido un muerto. Entonces eso es lo que queda, ya no, si, no es eso, es otra, es que la prevención es otra cosa, es otra cosa. Entonces, si no implementáis algo porque consideras que se han pasado, pues se habla, pero si no se han pasado, o al final en lo que tú concluyas, eso se ha de hacer. Y si no se hace porque no hay dinero, se tendrá que decidir si sigue adelante o no, en función del riesgo. Es que no hay más, es que no, la prevención, no en función de quién va a la cárcel o no, es así la prevención, tan sencillo y tan complejo. Pero así están muchas empresas. Claro, tú le dices esto a los de Celsa, a los Cementos Molins, claro, cuando limpian durante un mes los el horno, es un mes que es donde más accidentes hay, porque son actividades súper peligrosas todas estas, ¿no? En el IMIM, ¿no? El IMIM y el Hospital del Mar. Claro, el Hospital del Mar, hay una parte de Pompeo, otra parte hospital, otra parte de qué. Es muy complicado, ¿eh? Pero bueno, esa es mi perspectiva, ¿no? La manera en que yo enfoco. Creo que el problema está de enfoque. Es de enfoque inicial. Sí. Bueno, al final, la responsabilidad va para on va parar, y yo vine a parar a casa, vull dir que fem-ho així, diguem-ho, que sí, el Pedro ja ho sap, vull dir que ja té prou criteri com per saber quan se li tens que de passar a dir, bueno, aquí no puedo llegar, i bueno, ja me lo passes a mi, perquè ja assumiré jo la responsabilitat que tinc que assumir, sobre faltaria, no? O sigui que com segurament part d'aquestes 40, d'aquest 43% de mesures que no hem fet, és probable que algunes d'elles tinguin al darrere una manca d'assignació pressupostària, no sé si totes, algunes altres potser no, que són derivades de que el qui toca no les ha prioritzat davant d'altres qüestions, i diu, home, això que deia de la Brana, no? Hosti, no, saps què, canviem el projector, perquè és que tinc 2.000 euros, i els 2.000 euros canvio el projector, i la Brana ja la fotrem l'any que ve. Uh-huh. La Brana forma part d'aquests 43, el projector no, probablement. Uh-huh. Doncs pot ser que això passi així. El que dieu aquí, bueno, ja us poseu de parar amb el Manu, segur, i després doncs, ja veurem si realment doncs, és un tema de paralització de l'activitat, no? O no. Ja les assumirem la part que em toqui, òbviament. Bé, si us sembla bé, ho deixem aquí. Moltes gràcies per la vostra participació. És que havíem dit l'última pregunta, és per no allargar, és que són 3/4. Si us sembla bé. No? Sí? Deia molta... Exacte, bé. He de sortir per aquí, eh? Agrair-vos a tots la vostra participació, agrair-vos que haguessis acceptat aquesta conferència, que et dic que ha sigut excel·lent i que crec que tots hem tret molt de profit, i esperem tenir-te aquí novament en una propera edició en el futur. Molt bé. Moltes gràcies a tots. Gràcies.